Cugat Natura us ofereix aquest acte. Doncs aquí tenim ja la música del Pagalí Joan. És la música d'entrada. A la desfilada. Hi ha dues versions de música. La desfilada és aquesta. I a veure, els primers arreglos són molt antics. Després es va fer un arreglo al 1900, després s'ha fet un altre, una música per al poble. Ja tenim el Joan i la Marieta, els agats, els carrosos col·locats, han fet la reverència a les autoritats i ara comença el ball, oi? Sí, ara suposo que canviaran de portador perquè pisen molt i normalment són dos portadors que fan el ball. I sempre veus que va una persona davant com guiant-los. Sempre té que haver-hi una persona davant per guiar-los perquè no veuen quasi. Veuen només per una arqueta. És que pensem que els gegants compliquen bé. Porta 60 quilos a sobre o 70. I a sobre el punt d'equilibri està molt. És a dir, que té la seva complicació, sí, eh? Sí, doncs sí, sí. Els geganters ja ho tenen tot a punt, tothom està expectant ja perquè comenci aquest ball i comença ara. Comença. Thank you.
Doncs, Montse, acabem de veure aquest ball del Pagli Joan fet pels gegants de Sant Cugat. Com l'has vist? Fantàstic, com sempre. Pensa que té molta dificultat. El gegant balla d'esquenes sense veure res. El Joan, en aquest cas? El Joan, en aquest cas, balla d'esquenes molta estona. I després ballen cara a cara, que això els impedeix veure tot el que hi ha al rededor. O sigui, que té una dificultat tècnica molt important i ho fan perfecte. Estem veient els dos geganters encarregats de portar el Joan i la Marieta, de com deia la Montse, i de la seva complicació. Estem parlant de 60-70 quilos amb un punt, no, amb un eix molt alt, i que a més el Joan va d'esquenes, per tant, no gens fàcil, però ho han fet molt bé. Un 10 els hi posem? Jo els volia uns 11 o un 12. Déu-n'hi-do, molt bé. Doncs, Montse, ara sí, ara ja els gegants sortiran en breu de plaça. Estan canviant de portadors, perquè també imagino que deu ser cansat. A veure, normalment el portador que balla no és el mateix que el porta. Tant a l'entrada com a la sortida són portadors diferents. Veient ja, Montse, els balladors i balladores preparats. Ara comença el ball de veritat. Després dels més alts, ara els de més. Els de més. Recordin que enguany no tenim ball de nens ni nenes, tenim ball d'adults, 40 parelles, normalment eren unes 60, perquè es facin una idea, i per les restriccions de la pandèmia hem hagut de reduir a 40. Montse, molt ràpidament, perquè això de la música, abans estàvem parlant, hem hagut de deixar, hi ha dues músiques del Pagli Joan. Sí, la d'entrada, la marxa d'entrada, que és més un tipus pas doble, marxa, i la música del ball. Aquesta és la d'entrada, eh? Aquesta és la d'entrada. Thank you.
tenim preparats? Aquesta era la música. A veure, la música de presentació i la reverència de presentació, ja et dic que és un ball de presentació, per tant saluden abans de començar el ball. Elles s'han d'agafar la faldilla. Home, és que això és una cosa que és normal. Ara començarà en breu aquest ball, ara així començarà. Que endavant comença aquest Pagali Joan 2021. Thank you.
doncs, doncs aquest Pagali Joan 2021 ja ha acabat, ja l'hem gaudit, oi que sí, Montse? L'hem gaudit, encara que sigui en mascareta, i ha sigut molt bonic i ara marxen. Clar, perquè això és un... Ara està marxant, eh, que sí, Montse? Ara és la marxa final. Ara el retiren amb aquesta música, que és diferent de l'altra. Pagali Joan finalitzat, els balladors ja han marxat. A veure, m'ha agradat moltíssim tornar a recuperar el Pagali Joan després d'un any que vam tenir tan dur i tan trist. És un Pagali Joan, a més, Montse, històric, s'ha ballat amb mascareta. Sí, aquestes imatges quedaran per la història. És la primera vegada que jo veig un Pagali Joan amb mascareta. Però esperem que sigui l'última, també. Esperem que sí. Esperem que l'any que ve es pugui ballar sense mascareta totes les parelles que vulguin. I amb els nanos també. Per acabar, Montse, ho han fet bé aquests balladors i balladores? A veure, hi ha hagut de tot, jo trobo que ho fan molt bé en general. Esclar que els hi costa molts anys, molts dies d'ensejar, eh? Sí, perquè hem d'explicar, que això no vienen els balladors aquí i ballen, això hi ha uns assajos previs que fan i després poden mostrar aquest ball que han fet. Exacte, avui aquí. Exacte, però aquests, és una feinada que tenen perquè van moltes tardes a ensejar, a mirar, a buscar, hi ha gent que no ha ballat en sa vida i val la pena, jo crec que val la pena fer-ho. Hem vist també diferents polítics municipals, hem vist regidors, hem vist regidores, hem vist Bernat Picornell, que ara és ex-senador i ara és el cap de gabinet de la consellera de presidència, vull que també tenim gent del món polític. A veure, jo, balladors, sempre he vist gent de l'Ajuntament, gent del món polític, ballant també, perquè al final són de Sant Cugat i volen ballar-lo. I és que és normal, Sant Cugat és el ball Pagali Joan. Si no, no has ballat mai el Pagali Joan, no ets de Sant Cugat. Doncs nosaltres finalitzem aquí aquesta retransmissió en directe que hem fet avui d'aquest ball típic de Sant Cugat, del Pagali Joan. Moltes gràcies per veure'ns des de la seva televisió, des dels nostres canals, per exemple el canal YouTube, que també ens poden seguir en directe. La Festa Major li queden unes horetes de vida, però encara segueix amb aquest castell de foc, dos castells de focs de manera simultània, també amb la coral La Lira. Així que moltes gràcies Montse Sanz per aportar aquesta sabidoria que tens avui aquí. Ja saps que jo estic encantada i moltes gràcies de trucar-me i fer-me venir. Ens veiem l'any que ve pel Pagali Joan. Esperem que sí. I tant, que sí, sense mascareta, eh? Sense mascareta. Doncs moltíssimes gràcies a tots i a totes per estar amb nosaltres aquesta tarda. Cugat Natura us ha ofert aquest acte.